Entre el 8 i l'11 de juny torna una nova edició de la Fira de la Rosa amb un ampli programa que oferirà exposicions florals, animacions al carrer, tastets gastronòmics, còctels i un concurs fotogràfic. El primer dels actes començarà dijous amb les tradicionals catifes de Corpus. Avui ja s'han repartit totes les flors als grups que les realitzaran. Sí, mira, justament ara venim de començar a repartir els clavells entre tots els comerciants que volen col·laborar amb les catifes de Corpus, que de bon dematí i demà començaran a fer en els principals carrers del poble, el carrer Pissunyer, en el carrer Joan Badosa, en el carrer Sant Sebastià també n'hi haurà. Creiem, tot sembla que serà que seran molt més ufanes, molt més, farà molt més goig que l'any passat, que n'hi haurà més de catifes de Corpus, i comencem així de tot el que és la programació de la Fira de la Rosa, que sí, una edició marcada perquè hi haurà la mancança de la composició floral de dintre la SUF, que, com vam explicar ja, és un concurs que queda desert i que ningú pot realitzar, i llavors hi haurà aquesta mancança, però tota la resta de programació i decoracions estaran en marxa igual que han estat fent els últims anys, i potser, com dic, en algun cas, fins i tot més. Les catifes de Corpus, els espectacles al cap de setmana, tant dissabte com diumenge durant tot el dia, els tastets, que és novetat, que passem a la tarda vespre per intentar que la gent hi vagi ja quan baixa el sol, que estarà més còmode i, per tant, hi pot haver un ambient més de tarda, nocturn, que també hi haurà un DJ que ficarà ambient musical. Per tant, esperem una festa molt completa, un cap de setmana d'activitats al carrer per tots els públics, per tota la família, i esperant que la gent vingui, ens acompanyin aquests 4 dies, no? Perquè ja comencem demà, que és dijous, amb totes les activitats i decoracions que podran gaudir pels carrers del poble. Un altre dels aspectes són les decoracions que aquests dies estan realitzant els alumnes del primer curs dels cicles formatius, al Mercat Cobert, on ja va finalitzar tota la decoració ahir, i a la plaça de l'Església, on avui treballaven en una composició que serà una al·legoria al vent. Una altra novetat d'aquest any han estat els voluntaris que s'han demanat per ajudar al muntatge de les catifes, que ha tingut una bona resposta. Sí, sí, estem contents, perquè bé, el que feia falta sempre per Corpus era mans per treballar i organitzar-ho tot. Organitzar-ho, es vam crear una comissió conjuntament amb l'Ajuntament i comerciants per organitzar les catifes, estan ja preparades i organitzades, i ara el que fa falta és mà d'obra, gent que vingui a col·laborar, a col·locar els elements que componen les alfombres. La gent està apuntant, si algú que ens veu avui i vol vindre, demà al matí a les 8 estarem pels carrers del poble fent les alfombres, i tothom que vulgui vindre a col·laborar serà benvingut. Durant tot el cap de setmana, la Rambla de la Riera Ginjolers acollirà tallers infantils, l'Udi Espai amb jocs gegants infantils, la 7a trobada de puntaires i nombrosos espectacles que alternaran teatre còmic, màgia, circ, música, malabars, etc., oferint diversió a grans i petits durant tot el dia.